Avui hem presentat la llista d'Esquerra Republicana pel Camp de Tarragona, les Terres de l'Ebre i el Baix Penedès. Una llista de persones, de dones i homes que treballem en equip i que ho fem des de la diversitat, la pluralitat, barrejant experiència al Parlament, amb saba nova i també amb molt de món municipal, d'aquella gent que està a la trinxera, que està a la primera línia i que coneix les necessitats de la gent. I ho fem amb un projecte no només pel país, sinó també pel sud del país, amb un projecte que al Camp de Tarragona i el Baix Penedès passa per la mobilitat sostenible, amb apostes com el tramcamp o també uns trens dignes que ens comuniquin amb la capital del país. Amb mobilitat, però també amb reindustrialització. Allà on uns aposten per un casino, com a gran proposta pel sud del país, nosaltres parlem de reindustrialització, d'arribar al 25% del producte interior brut. Parlem de llocs de treball de qualitat pels nostres fills i filles. Aquesta és la proposta d'Esquerra Republicana, el dia a dia de la gent, sense abandonar mai l'horitzó nacional. Per això som els que fem propostes, per això som els que permetem que avanci no només el país, que guanyi Catalunya, sinó que guanyi també el sud de Catalunya. Guanyarem!